Avui anem a parlar d'Àlex Gadea, un actor alzireny que s'ha consagrat al llarg de la seva carrera en l'estat espanyol. Com dia, Àlex Gadea és un artista que s'ha forjat la seva carrera amb molt d'esforç i talent. Nascut l'any 1983, Àlex Gadea és un actor que ha trobat la seva vocació en la interpretació quan encara era molt jovenet. El seu primer contacte en l'art del teatre es va produir en l'Institut José María Parra d'Alzira, on va anar descobrint la seva afició i sobretot el que seria el seu destí. En 18 anys i en un entusiasme propi d'aquesta joventut, se va traslladar a Madrid per anar a continuar formant-se en l'art dramàtic. Els seus inicis van ser aquest reflex que tenia la seva determinació. Treballs en sales de teatre alternatiu, xogoteig papers en la televisió i publicitat en grans marques van anar forjant-lo a poc, i així va anar fent-se un buit en el món de la interpretació. El seu primer paper com a protagonista li va arribar en Adrianina. Era una televisió que li va obrir la porta a projectes molt més ambiciosos. El gran salt el va donar en l'any 2009 amb l'Alqueria Blanca, una sèrie de Canal 9 que el va convertir en un rostre molt volgut en la comunitat valenciana i especialment en el seu poble, en Alzira. I sobretot el reconeixement que va tindre al aconseguir el Premi de Berlanga com a actor revelació. El seu reconeixement a nivell nacional li va arribar en l'any 2011 en el projecte El Puente Secreto de Secreto Viejo, on va interpretar, l'actor va interpretar a Tristán. Tristán era un personatge important d'esta sèrie de la televisió. Este personatge, com dia, el va consolidar en la seva popularitat i el va situar en el centre de l'escena televisiva. Després de 2 anys en la sèrie, va decidir Àlex donar un gir important a la seva carrera i se va embarcar en una gira teatral amb els Justos d'Albert Camus. Des d'entonces, la seva trajectòria ha sigut un constant anar i vindre entre la televisió i el teatre. Ha participat en Segacites, 6 germanes, Temps de guerra, Instint, i sempre ha demostrat la seva capacitat per a encarnar personalitat. És molt volgut i respectat. És habitual veure-lo per els carrers mostrant la seva proximitat en tots els veïns del poble d'Alzira. L'Ajuntament d'Alzira li va atorgar la insígnia d'or de la ciutat per la seva trajectòria com a actor i per el seu amor al nostre poble. Des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira volem agrair a Àlex Gadea aquesta proximitat, aquesta manera de comportar-se en els veïns i les veïnes d'Alzira. Enhorabona, Àlex, i continua en la teva carrera, que és important que Alzira compte en actors tan importants com tu.